Aquesta nova sèrie documental consta de 6 capítols, al llarg dels quals es repassen les prop de 3 dècades de vida de la televisió de proximitat a Catalunya. La televisió local és això, és el dret reivindicat pels mateixos ciutadans de tenir una televisió propera i feta pels mateixos ciutadans. Per tant, aquesta història és una història positiva, però també ha estat una història llarga, una història d'una carrera d'obstacles. Els primers en superar aquests obstacles van ser els ciutadans de Cardedeu, que el 1980 i de manera il·legal van crear la primera televisió local de Catalunya i d'Espanya. Per això, el primer capítol de la sèrie els vol retre homenatge. El valor de Cardedeu com a televisió de Gana, allà es concentra tot, la il·lusió, la gosadia de fer una cosa que no es podia fer. De fet, quan parlem de l'any 1980, hem de recordar que només teníem accés a dues televisions, la televisió espanyola, la 1 i la 2. Per tant, Cardedeu trenca el monopoli de la televisió estatal i entrem en una història que obre a partir d'aquesta experiència la implementació de televisions a tot Catalunya, arribant a superar el centenar i més de 1.000 a tot Espanya. Per tant, Cardedeu es converteix en una referència i aquest ha estat el valor que se li ha reconegut històricament, ser la primera televisió des d'on es va trencar una situació monopoli. La sèrie la podreu veure a partir de dilluns vinent a Televisió de Cardedeu després de l'informatiu.